arribat, ens han donat el planell, hem començat a, bueno, a mirar el plano, a veure com era, i bueno, sobre la feina doncs hem començat a plantejar la feina dels totxos i, bueno, i endavant, que és la nostra feina, realment, de fer les coses. A veure, nosaltres el tercer concurs que fem, els altres doncs, hem tingut complicacions amb altres concursos. Amb aquest bueno, ens ha semblat bueno, bastant fàcil perquè coses d'aquestes les fem. Arribem a fer coses d'aquestes de totxo vist i reformes, ho fem, fem. No, no són paletes d'això d'edifici. És que no, no veiem complicació, ens posem a treballar i ho tirem endavant. No, no veiem complicació. I a base d'anar-ho fent, llavors veus la complicació. O sigui, al principi no. De fet, hi ha hagut parelles que han abandonat perquè han tingut problemes tècnics. No? Bueno, això a nosaltres és una etapa que sempre ens hem plantejat amb el company d'anar al concurs. I aquest primer premi estem molt satisfets, perquè no ens ho pensàvem. Pensàvem, no hem vist tots els companys, pensàvem que faríem un tercer i fer un primer, estem molt orgullosos. No sé si tornarem, perquè ja, ara ja hem fet un primer i ja estem satisfets. Era una cosa que sempre teníem dintre per fer el concurs. La història està amb vindres, fer-ho tot el millor que puguis, que tinguis la sort que et vagi quedant bé i, bueno, i després la recompensa. I disfrutar de la feina i de passar el matí i fer-ho bé. Sobretot, tindre la satisfacció de fer-ho bé i que puguis disfrutar de la feina que fas, que és el que fem cada dia. Majoria de vegades disfrutem del que fem. Hi ha vegades que més, menys, però bueno, això va com va. Home, sí, perquè cada vegada hi ha menys professionals. No hi ha com abans, que hi havia tanta gent, ara hi ha molt poca gent. I sobretot als pobles encara queda gent, a la ciutat ja de paletes poquíssims. Però bueno, és el que hi ha, el que toca viure.